Bona tarda, són les 7, benvingudes, benvinguts al Torn de Tarda. Som al Bosc Màgic d'Igualada. Així es diu la proposta artística per aquest any a la nostra ciutat, per aquestes festes nadalenques. Es tracta d'un bosc format a base d'estructures com aquesta on som ara, aquest túnel, que estan totes fetes aprofitant les restes de les podes dels arbres. A més, és un projecte que ha tingut la col·laboració d'alumnes de les escoles d'art d'Igualada. En parlarem d'aquí uns moments. Bona tarda, Guillem. Encara no desvetllem la sorpresa del que s'hi troba a dins del Bosc Màgic. Espera un momentet i ara ho veuràs. Bona tarda, doncs de seguida la descobrim. Gràcies, Mireia. Comencem el programa des d'aquest Bosc Màgic d'Igualada. És un dels temes nadalencs que ocuparan bona part del torn de tarda d'avui. No seran els únics perquè en tractarem d'altres com aquests. Aquest és l'ambient que hi haurà a Vic en aquesta 26a edició del Mercat Medieval que durarà fins diumenge. Un mercat que recupera espais del nucli antic. En descobrirem tots els detalls en directe avui al Torn de Tarda. Avui al Torn de Tarda visitem l'exposició Impulsart, una exposició amb uns quadres fets per uns artistes molt especials. De seguida us ho expliquem. Com veiem, Igualada s'ha convertit en un bosc màgic per a aquestes festes de Nadal amb la idea de posar la natura al centre de la ciutat i ho fan amb la col·laboració de les 3 escoles d'art municipals de la ciutat, la Gaspar Camps, la Tarima i l'Escola de Música. Mireia, tenim ganes que ens desvetllis aquest secret. Bona tarda de nou. Bona tarda, Guillem. Doncs, mira, just aquí on soc ara, l'any passat hi havia una pista de gel, una proposta una mica menys ecològica. Doncs aquest any hi ha aquest bosc màgic, aquest niu gegant on ara entrarem, que està fet és una mica de tots i totes els igualadins i igualadines, oi, Jordi? Bona tarda. I tant. Hola, Mireia. És un projecte de la ciutat i per la ciutat. Sí, estem molt contents perquè l'Ajuntament ha cregut en fer un projecte sostenible, diríem, i aprofitar una mica la poda dels arbres i de les branques per fer construccions amb les escoles d'art o les escoles que s'han volgut apuntar en aquest projecte constructiu, i intentem recuperar un concepte d'art dels anys 70 que es deia Land Art i que consistia en aprofitar la natura o fer una revisió de la nostra relació amb la natura. Ara que hi estem entrant, ja podem veure com hi ha aquestes branques i aquestes fulles aquí al sostre, sobretot. Sí, aquesta ha sigut una mica com una anècdota. Aquí hem volgut fer un espai més gran i perquè hi pugui participar la gent, diríem, hem hagut de fer una estructura, diríem, validada per arquitecte, i llavors és una cosa simbòlica una mica aquí, aquestes branques. La gràcia és una mica tot el concepte que hi ha al darrere, que hem volgut fer-ho participatiu i que també les escoles i la gent pugui fer aquestes construccions. Hem començat aquest any, si la idea funciona potser ho podem repetir en un altre moment. És a dir, fa dies que els alumnes de les escoles ja estan aprofitant aquesta poda dels arbres per fer les construccions. Sí, la nostra idea va ser implicar els tècnics de l'Ajuntament, de la poda i d'això, per demanar-los si es podien portar camions amb el material a l'escola, diríem, i aprofitar-los per construir estructures. I les escoles, diríem, pensaran o pensen quines estructures poden ser. Un niu o un claustre, aquesta és com una mena de claustre, on a dintre hi han participat diverses escoles d'Igualada, l'escola de la Tarima també, fent els seus projectes creatius. És tota una declaració d'intencions, una proposta ecològica, sostenible. Sí, clar, és una mica contradictori. El Nadal és el moment de màxim consum, probablement, de l'any, i per molts també és com tenir un sentiment de culpa, un sentiment contradictori en aquest moment, i potser hem de revisar de quina manera plantegem les festes nostres, i som a temps, i està a les nostres mans pensar com ho podem fer. Moltes felicitats pel projecte. Gràcies, Jordi. Ara parlarem amb una de les escoles que ens comentava. Mira, aquí tenim el Víctor, que no et veia. Hola. Hola, què tal? Vosaltres, des de Teatre Nu, sou els que heu ideat, en concret, l'actuació que es fa aquí cada dia, aquí dins d'aquest niu. Doncs sí, a partir de la
de la idea de fer l'encesa, a partir de la idea de llum, de l'encesa que es va fer de les llums aquí a la ciutat. Primer ho vam fer amb els alumnes de la Tarima, que també el teatre no gestiona l'Escola Municipal de Teatre de la Tarima, i a partir d'aquí els personatges que van fer l'encesa són aquests personatges, aquests fanalers i fanaleres que cada dia encenen una llum i que cada dia parlen al voltant d'un concepte de llum. Cada conte, cada història és al voltant d'un concepte de la llum. Cada dia una història diferent durant 24 dies seguint el calendari d'Advent. Exactament. 24 històries, 24 dies, 24 moments d'encesa i cada història sobre la llum i sobre aquest concepte que l'encarregant a l'Escola Municipal de Teatre de la Tarima de fer l'encesa vam pensar que vincular, ja que el Jordi havia tingut aquesta idea, ja que l'Escola d'Art havia fet de vincular el llum amb la idea, amb la creativitat. I a partir d'aquesta idea de creativitat neixen totes aquestes històries. Abans em comentaves que aquí hi ha famílies i nens i nenes que ja venen cada dia perquè ja són allò fidels a l'actuació del dia que toqui. Doncs sí, la veritat és que està generant una crida, cada dia hi ha més gent, hi ha molts fidels que ja ho saben, ja s'ho coneixen i que la veritat és que estan anant molt bé. Aquests actors i actrius fan un recorregut previ abans d'arribar aquí. Què passa en aquest recorregut? Van trobant gent de la ciutat, gent que ja els esperen, es fan fotografies i els acompanyen fins aquí, fins al Niu Màgic, a explicar aquestes històries que ha escrit la Montse Basart, de l'equip del Teatre Nu, la coordinadora de l'Escola Municipal de Teatre de la Tarima, és qui ha escrit aquests textos i qui ha fet les històries. I ara estan a punt de fer l'encesa d'un d'aquests fanals. Com és aquesta experiència que passa per primer cop a Igualada durant aquestes festes nadalenques que us uniu diverses escoles de la ciutat per un projecte com aquest? En el vostre cas, la part de teatre, però també l'Escola de Música i també l'Escola de Disseny, la Gaspar Camps. Sí, doncs molt bé, la veritat és que val molt la pena que les escoles col·laborem, no només fem en aquest, sinó que en altres moments durant l'any, però aquest any la veritat és que en aquest motiu de l'encesa de llums de la ciutat va aparèixer aquesta voluntat i s'hi ha pogut donar la volta, també que comentava el Jordi, aquesta idea de comercialitat que a vegades implica molt tot això, ha de cop i volta parlar de la creativitat, parlar de la llum des d'un altre punt de vista. No? Moltes gràcies, Víctor. Felicitats pel projecte. Ens quedem per aquí, que s'està acabant l'actuació, però encara tenim una mica de temps. Fins a principis de gener es pot veure el Bosc Màgic d'Igualada per passejar-hi i retrobar-se amb un mateix i amb els altres. Us hi esperem. Doncs espereu-nos perquè intentarem venir-hi a treure el cap alguna hora. Gràcies, Mireia. No deixem de parlar de temes nadalencs perquè durant el mes de desembre són moltes les poblacions de la Catalunya central que celebren fires i mercats de Nadal. Callús, al Bages, celebrarà la seva fira de Nadal aquest dissabte, no l'altre, el del 17 de desembre, i per parlar-ne ens acompanya la Mireia Lledó, regidora de Comerç i Turisme de l'Ajuntament de Callús. Bona tarda, Mireia. Hola, molt bona tarda. Com estan els preparatius per aquesta fira? Queda una setmaneta encara? Doncs bé, tot ja preparat, més o menys. Quantes parades... Digues. No, digue'm. Quantes parades es preveu que hi hagin i què hi podrem trobar en aquestes parades? Clar, parades no n'hi ha moltes, és una fira que és petitona, Callús és un poble petit, no sé si el coneixeu, de 2.000 habitants. De parades potser n'hi haurà una dotzena o 12, 15, encara no ho sabem exactament, però com a molt màxim seran una vintena. Però a part d'aquestes parades, que si voleu explico una miqueta de què són, es fan activitats. Hi ha algunes imatges d'altres anys, hi ha animació infantil, la Mai Carai, també es fa Cagar el Tió, que és el que més èxit té amb els nens petits, també hi ha una xocolatada, també hi actua la Coral Romança de Callús, que cantarà cançons de Nadal, i també el Cor Jove de l'Escola de Música. Vull dir que hi ha diferents activitats durant tota la tarda del dia 17. Això, ara veiem, com deies, aquestes imatges que estem veient d'edicions anteriors. Aquest any es recuperaran una mica, no?, aquestes imatges, perquè l'any passat la pandèmia suposo que us va influir i fa 2 anys, de fet, no es va poder fer. Sí, fa 2 anys no es va poder fer. L'any passat sí que es va fer i, de fet, va ser bastant completa. Vull dir, es va fer bastant tot l'any passat també, tot el que es va poder. Però sí, aquest any ja tot, ho farem tot. La fira també és una manera d'incentivar el comerç del municipi? Clar, és la idea. O sigui, aquesta fira és bastant jove, es va començar a fer l'any 2016, no s'havia fet mai fira de Nadal a Callús i vam pensar que era una mancança i que es podia provar de fer.
i la vam fer un any de prova i va ser molt ben rebuda per la gent de Callús i per això s'ha seguit fent tots aquests anys, no? I tant és per la gent de Callús, no? Perquè els agrada molt aquesta fira, els nens petits sobretot, les famílies, sinó també per la gent de fora. Ve molta gent de la comarca a la fira i també acaben coneixent una miqueta més el nostre poble i el comerç local. I també, de fet, hi ha alguna parada que és de comerç local, d'alguna botiga del poble, que aquest dia es trasllada a la fira. Tindran allà la parada. Perquè això, quants visitants calculeu que poden passar durant el dia de la fira? No, és que no et sabria dir. Els primers anys sí que era molt gent de Callús, però ara ja aquests últims anys ens ha vingut moltíssima gent de fora. No et sabria dir, però a la plaça de l'Església, que és on es fa, s'omple. Vull dir que costa de passar perquè ve molta gent. Ja dic, sobretot pel tema del tió, perquè al fer cagar el tió hi ha molts nens que ho saben d'altres poblacions i venen. S'ha de portar un bastó. S'ha de portar un bastó. Explica'ns això, aquesta cagada del tió, una mica com funciona. S'ha de portar el bastó? Sí, simplement han de portar un bastó. Han de venir els nens amb ganes de fer cagar el tió i portar ells un bastó. I llavors ja els organitzem nosaltres per edats i poden tots fer cagar el tió. Val, això també, com deies que ve gent de fora, no sé si també de fora de la comarca, però també és un punt de trobada. Bàsicament de la comarca, sí, de la comarca, de poblacions del voltant. I això també és un punt de trobada. Pot venir qui vulgui, jo us convido a tots a venir. També és un punt de trobada, dèiem, per la gent del poble mateix, no? Sí, perquè a més hi ha parades també d'entitats del poble, de les AFAs de les escoles, de l'escola de primària, de la llar d'infants, altres entitats com el Club Caní, per exemple. Hi ha moltes parades d'artesans, que són o bé de Callús o bé de fora també. Artesans que venen productes nadalencs o també complements o plantes o bisuteria. Alguna de pintura també vindrà aquest any. Vull dir que hi ha bastanta varietat. Doncs una varietat que recordem, això, si la gent volen venir a conèixer la Fira de Callús, doncs dissabte dia 17 estarà tot a punt. A la plaça de l'Església a les 4 de la tarda. Perfecte. Doncs moltes gràcies, Mireia, per ser avui aquí al Torn de Tarda. A vosaltres. Gràcies. Adéu. Molt bé, doncs parlem de fires, no deixem de parlar de fires i mercats. En aquest cas ens anem cap a la comarca d'Osona, concretament per parlar del Mercat Medieval de Vic, un dels grans punts d'afluència durant el Pont de la Puríssima a Catalunya. Se celebra una nova edició aquest any que ja recupera la normalitat prepandèmica amb prop de 400 parades d'arreu del territori i aquí al Mercat Medieval hi tenim en Sergi Vives. Sergi, bona tarda. T'has passejat per la fira, no sé si has tingut temps de fer compres avui o encara ho esperaràs fins diumenge per comprar alguna coseta. Doncs sí, mira, Guillem, jo estic aquí rodejat de parades, encara hi ha temps per fer compres i estic rodejat de parades de tot tipus. Hi ha menjar, hi ha productes artesans, hi ha cosmètica, joies, etc. Però em vull aturar en una en concret que és de formatges. I aquí al meu cantó tinc a l'Ivan Pérez. Bona tarda, Ivan. Bona tarda, noi. Què tal? Com va? Escolta, com ha anat el dia avui? Molt bé, la veritat que avui, per ser laboral, hem vist que hi ha bastanta gent, al dematí una mica menys, però bueno, bastant bé, i a la tarda, doncs ja ho veus, a tope, no parem, anem fent. De fet, d'aquí es sent molta olor a formatge, a casa no ho notareu, però explica'ns quins productes oferiu, quina classe de formatges teniu aquí. Mira, formatges d'aquí al país, de cabra, de vaca i d'ovella, també en portem de fora de Catalunya, algun d'Astúries i algun d'Itàlia. Una mica de variat i poc més. Realment portem pocs tipus, però tots bons. Intentem no portar cosa dolenta. I n'hi ha algun que marxi més que un altre? Sobretot aquest que curem amb ratafia, i el de tòfona. El de tòfona, aquest pecorino sardo, a la gent últimament li està agradant molt, és un formatge molt fi i els agrada, però sobretot el de ratafia, surt molt, ens ho demanen molt. Si no m'equivoco, porteu ja uns 15 anys venint aquí al Mercat Medieval. És una bona fira per vendre productes? És potser de les millors fires. No una bona, sinó jo crec que és la millor fira de Catalunya, si no de les millors, vaja, segur. De fet, veig que aquí entre els formatges teniu un gel per les mans. Sí. Com us va afectar a vosaltres el Covid? Bueno, aquell any de pandèmia una mica fotut, la veritat, perquè no vàrem poder sortir a vendre gaire, només treballar a l'obrador i distribuir a casa així un cercle més tancat, però bueno, quan va acabar, hòstia, la gent va sortir al carrer encara amb més ganes de comprar i de fer vida al carrer. I llavors, bueno, vam notar molt, la veritat,
però ja ha passat. I respecte a l'any passat encara hi havia algunes restriccions de Covid. Heu notat més gent? Pues, si et soc sincer, no. L'any passat ja va vindre molta gent de cara i aquest any, si més no la mateixa o més, no sabria dir-t'ho, però igual, Jo pels números que fem de la venda, igual. Igual cada any, et diria que fa molts anys que això no baixa ni puja, vull dir, igual. Molt bé, molt pla. Doncs escolta, Ivan, gràcies per atendre'ns, que vagi superbé el mercat i bon mercat. Gràcies, nois. Vagi bé. Nosaltres seguim aquí a les parades. Guillem, deixa'm els formatges, que és molt mala hora. Ara són les 7:15, és molt mala hora, tenim gana. Però anem aquí amb una parada a parlar amb la Judit. Amb la Judit, que la tenim aquí. Molt bona tarda, Judit. Què tal? Bé, aquí... Bé, molt bé. Explica'ns una mica quins productes oferiu. Bueno, jo faig ceràmica i una mica mandala, basats en diferents dissenys de diferents cultures, combinats amb minerals, suports per a incens, per a espelmes, una miqueta tot això. És el primer any que veniu aquí al mercat? No, fa 4 anys que la faig, aquesta fira. Bueno, ja porteu 4 anys. És un bon mercat per vendre productes. Com estan anant aquests dies? La veritat és que bé, és un bon mercat, però el coneix molta gent, llavors passa gent contínuament i la veritat és que sí, que és una bona fira, està molt bé. Doncs escolta, Judit, moltíssimes gràcies per atendre'ns i que vagi molt bé al mercat fins aquest diumenge. Gràcies. Gràcies a vosaltres. I ja ho veieu, aquí, moltíssima gent que quasi no es pot ni caminar. Nosaltres volem anar aquí al meu darrere, que són ja les tavernes, per poder acomiadar aquesta connexió. Guillem, no sé, jo et volia preguntar, no sé d'aquestes dues parades, què t'agrada més a tu? Què agafaries, els formatges o ceràmica? Jo agafaria els formatges. Ara a aquesta hora sempre se m'obre la gana, també t'he de dir. Vull dir que confio que, de fet estem molt a prop, jo confio que tornis amb un bon tros de formatge quan acabem el programa, no sé. Si no t'has congelat, perquè com anem de temperatura? Normalment el mercat medieval de Vic és sinònim de molt fred i la gent sol anar molt abrigada, amb guants, amb bufandes, amb gorros. Tu et veiem molt valent sense guants ni gorro. Doncs sí, aquí fa fred, la gent va amb barrets, vaig amb jaqueta. Potser no fa tan fred com altres anys, avui en concret, però no sé si és el caliu, que hi ha aquí també molta afluència de gent. I mireu, aquí, aquestes són les tavernes, una de les propostes nascudes per la pandèmia que han tingut una bona acceptació. Aquí ve la gent a beure, a menjar i es concentra aquí. Escolta, Guillem, nosaltres ens acomiadem aquí, una fira medieval que estarà disponible aquí a Vic fins al diumenge, tot aquest cap de setmana. Moltes gràcies, t'esperem que ens portis el formatge. Fins ara. I canviem de tema ara, deixem de parlar de Nadal, perquè a motiu del Dia Mundial de la Discapacitat Intel·lectual, el passat dia 1 de desembre, la Fundació Empans va estrenar l'exposició Impulsart. En Quim Roura ens en mostra tots els detalls. El Museu de l'Aigua i el Tèxtil de Manresa acull una exposició artística molt especial. És l'Impulsart, un projecte artístic fet per nois i noies amb discapacitat intel·lectual de la Fundació Empans. Per parlar d'aquesta exposició tenim amb nosaltres la Maia Inchausti, que és una de les responsables. Bona tarda. Bona tarda. Escolta'm, què és això d'Impulsart? Impulsart és el títol que hem volut donar a aquesta exposició, que hem fet en col·laboració des d'Empans, que és l'entitat amb la que treballem nosaltres, juntament en aquest cas amb el Museu de l'Aigua i del Tèxtil de Manresa. Llavors, una miqueta el títol venia a fer joc una miqueta amb l'impuls que volem donar a l'art brut, que és l'art que fan els nostres artistes, i una miqueta fent joc amb l'impuls que té l'aigua o l'impuls que va tenir el tèxtil al Bages, que és el territori que estem. Llavors, és un petit recull de no tots els artistes que tenim al Centre Ocupacional de l'Art de Viure, perquè tenim vora 60 artistes. Llavors, hem volgut fer un petit recull i mostra de quadres i diferents tècniques dels nostres artistes.
Com els ajuda als usuaris fer tallers com aquest artístics? Com els ajuda a expressar les seves emocions? A molts d'una manera molt, molt important, perquè hem de tenir en compte que algunes persones no tenen capacitat de comunicar-se o d'expressar en paraules el que senten o el que volen, i en canvi agafar un pincell, un llapis, els hi ajuda molt a treure tot allò que tenen a dir. Per tant, la resposta als usuaris ho reben bé, no? Els agrada fer aquests tipus de tallers? Sí, totalment. Aquesta activitat, de fet, va començar com una petita activitat a un centre i llavors es va veure que donava molts bons resultats i llavors l'entitat Ampans va apostar en un dels nous centres que obrien aquí a Manresa que l'eix central de tot aquest centre fos l'art. Llavors tenim un espai super gran el que dona molt joc per treballar. Només treballeu les arts plàstiques o hi ha altres camps de les arts que també tracteu? De moment només arts plàstiques. Vam plantejar al principi del projecte, no? Quan començàvem, fem fotografia, fem escultura, i vam dir, centrem-nos en una cosa, intentem fer-ho bé i ja veurem si podem anar escampant a altres mons artístics. Entenc que aquesta exposició és fruit de la feina de molt temps i suposo que és una satisfacció pels usuaris que es vegin aquí plasmats les obres que han fet ells, no? Sí, totalment. A més, és una exposició en un espai aliè a Ampans. Llavors això també li dona molt valor. No és el mateix posar, per dir-ho així, a casa teva que un lloc que no és el teu lloc, no? I que et donin aquest espai i et donin aquesta rellevància. Montse, què significa per tu tenir exposada una obra aquí a aquest museu? Hola, bona tarda. Significa molt per mi, és una cosa molt important, em fa sentir molt inspirada amb això de l'art, és molt maco, m'agrada molt i estic molt contenta. De què et serveix a tu l'art? Principalment serveix per omplir-me o fer alguna cosa, per omplir el temps, per fer alguna cosa de mes a mes, alguna cosa que m'agrada molt, que feia temps que no feia des de l'escola. Des de l'escola que no dibuixava ni pintava, i ara quan vaig entrar al taller de l'art de viure, aquí a les bases de Manresa, m'he tornat a enganxar a l'art i m'agrada molt. Vaig començar fent quadres petitets, dibuixos petits, i cada cop he anat fent coses diferents, quadres més grans. Suposo que exposar un quadre aquí et fa venir encara més ganes de seguir pintant, no? Sí, encara tinc més ganes de seguir-ho fent. Mentre es pugui, seguiré aquí al taller d'art. Diumenge es van recollir gairebé 10.000 euros en el concert benèfic que posa en marxa cada any el Rotary Club del Berguedà. Es van desbordar les previsions. Eric Calderé, bona tarda. És així. Bona tarda, Guillem. Doncs sí, és així, Ni la mateixa organització es pensava omplir el local del Blat d'aquesta manera. Fins i tot es van haver de posar cadires a les bandes, als costats d'aquesta sala, perquè la visita del públic era molt i molt gran. Ens acompanya la presidenta del Rotary Club del Berguedà, la Maria Àngels. Bona tarda. Hola, bona tarda. Que molt contents per això que deia. Sí, molt contents de la gent, la participació. La veritat és que va quedar el local molt ple. Les imatges ja ho veuen, que queda el local ben bé, ben ple. Estem molt contents. 10.000 euros és la xifra de diners que podreu dedicar, destinar, a donar a aquesta entitat del tercer sector, que és la Fundació per a Disminuïts Psíquics del Berguedà. Com han rebut aquesta notícia? Perquè comencen a ser unes miques de diners. Sí, molt contents. Ells tenien un projecte que ens va semblar molt interessant, que era adequar el local del Blat, l'hotel del Blat, amb una residència per a les persones amb disminuïts psíquics. Llavors, clar, aquests projectes ja se sap que són molts diners els que es necessiten i aniran adequant tot aquest hotel perquè pugui ser una residència. Aquesta és una de les particularitats d'aquest concert. Cada any dediqueu el benefici a una entitat social per poder treballar els seus projectes, que cada any són diferents. Sí, nosaltres convoquem a totes les entitats del Berguedà, els enviem a través dels ajuntaments una carta que es puguin participar a presentar un projecte. Es van presentar aquest any 7 projectes i dels 7 projectes un jurat extern és el que va escollir aquest projecte de la Fundació per a Disminuïts Psíquics del Berguedà.
Cada any una entitat diferent és la beneficiària, no sempre toca amb la mateixa, entenc. Sí, en base, doncs, hi ha unes bases i llavors, d'acord amb aquestes bases, és el jurat el que determina quin projecte s'adequa més i quin és el projecte amb finalitats socials o que pot ser més atractiu i que s'hi pot treballar bé. Perquè la gent ens pugui entendre, l'últim concert, per tant, ens anem abans de la pandèmia, el 2019, que veu fer que hi havia el Quartet Mel, si no vaig equivocat, els beneficis van servir amb altres empreses o administracions que hi van contribuir a portar un vehicle també amb aquesta mateixa fundació. Sí, necessitaven un vehicle tot terreny per treballar al bosc i nosaltres els vam poder ajudar a la compra d'aquest vehicle. Sí, també va ser per la Fundació Prodis Minuts Psíquics del Berguedà. Per tant, veieu que aquests diners acaben tenint una repercussió, acaben sent més visibles per tota la gent que hi ha contribuït, perquè a vegades hi ha activitats benèfiques que no acabes veient els resultats de manera immediata, en aquest cas sí. Sí, els resultats és això, i nosaltres per finalitzar sempre demanem això, que ens ensenyin el projecte que s'ha fet. Es va presentar el projecte, però al final també ens agrada poder participar i poder veure en què s'han gastat aquests diners que s'ha pogut donar. Com esteu veient a les imatges, va ser la Polifònica de Porreig l'encarregada d'oferir aquest concert que va comptar a la part final amb cançons de Nadal, perquè, com bé sabeu, som ja gairebé a les portes de les festes nadalenques i vam poder oferir un bon repertori que va agradar molt a la gent. Sí, tothom va sortir molt content, va ser un repertori molt maco, també es van cantar himnes de Galmón, que també va ser un concert en general molt maco, va estar molt bé. També va participar el Martí Cerón, que era un noi que havia guanyat el Premi de Protagonistes Musicals i també va poder fer una interpretació de 2 peces. Maria Àngels, moltíssimes gràcies i a treballar ja en el de l'any vinent. Esperem que sí, gràcies. Doncs ja ho veieu, aquest concert que va exhaurir existències, va omplir localitats el passat diumenge i que avui us hem volgut explicar aquí al Torn de Tarda. Doncs moltes gràcies, Eric, per acostar-nos a aquesta iniciativa solidària. Que vagi molt bé. Bon cap de setmana, Eric. I nosaltres arribem també al final del programa d'avui, un programa que, com portem fent molts dies aquests que s'acosten a Nadal, que tenen les activitats nadalenques al centre. Nosaltres ens anem de cap de setmana, tornarem dilluns, la setmana que ve parlarem de diferents propostes. Per exemple, què s'ha de tenir en compte aquest Nadal a l'hora de regalar gossos, o també parlarem d'una campanya de cors solidaris de Càritas, parlarem de la pista de gel de Manlleu o també de l'arribada de tions a Vilanova del Camí. Són algunes propostes que tindrem aquí al Torn de Tarda. Serà, però, a partir de dilluns. Que vagi molt bé.